La Unió Esportiva Olot ha dut a terme aquesta setmana la Junta General d'Accionistes amb l'aprovació de tots els punts de l'ordre del dia, inclosos els comptes, presentant un pressupost amb superàvit, nova temporada per l'entitat olotina enguany, però jugant a tercera. Tot i la pandèmia i els descensos, el club ha aconseguit tancar els dos darrers anys en positiu i mantenint el gruix important tant de socis com de patrocinadors. Enguany també es fa palesa la reducció pressupostària. El pressupost d'aquest any respecte al l'any passat baixa ostensiblement. Passem d'un pressupost d'1.100.000 euros a un pressupost de 620.000 euros. Per tant, la baixada és extremadament consistent. Tot i així, el club ha tornat a deixar clara la implicació i compromís dels membres de la Junta. Tots els membres continuen i alguns d'ells porten anys a l'entitat, donant així una estabilitat al club, una realitat diferent a la d'altres clubs d'arreu del territori. Evidentment, després d'un descens i després d'uns moments il·lusionants com és el centenari, no hi ha cap relleu en Junta, segueixen les mateixes persones i igual compromesos. Pensa que és una Junta en la que hi ha, i deuen haver-hi molt pocs clubs a Catalunya, en la que hi hagin persones que porten 17 anys, 12 anys, 15 anys, 10 anys, 5 anys, 3 anys els que menys. Per tant, tots seguim compromesos amb la Unió Esportiva Olot. Ara bé, segons el president del club, Joan Agustí, si la gent el que realment vol és que la Unió Esportiva Olot creixi i sigui un equip més gran, necessita molt més del miler de socis que té en l'actualitat. Durant la Junta es va reconèixer també el directiu del club i director general de Royal Verd, Eudald Morera, amb la medalla d'honor.